Avui us venim a presentar Paula Ferrari, escorta de 35 anys, nascuda al Paraguai i que actualment està jugant a l'Uni Girona. Aquesta està sent la seva 13a temporada a la Lliga Femenina Endesa i la veritat és que està gaudint d'un rol bastant important dins els esquemes del Fred Jové i abans d'Eric Sorís. Com esteu veient, destaca per ser una gran tiradora amb una mecànica de tir molt ràpida i molt eficaç, que la porta a fer un total de 6,2 punts per partit, amb un espectacular 48,7% en tirs exteriors, i tot això en només 17 minuts. Com bé esteu veient en aquest recull de jugades seves, sempre busca molt les cantonades, ja que és on té més dificultats les defenses rivals per arribar a tapar-li el seu tir. Li agrada molt sortir de bloquejos indirecte, que és bàsicament de com s'aconsegueix crear pràcticament tots els seus tirs, i això doncs fa que moltes vegades acabi tirant sola i que per això doncs gaudeixi de percentatges tan alts des d'aquesta línia.